Tiene el micro abierto este hombre. Sí, ¿te sentes? Yo no me sento. Bueno, si tu te sents. 1, 2, 3, 1, 2, Ara 3, sí. hem de fer proves. Sí. Bon dia, bon dia. Bon dia. Què tal? A qui va dedicada aquesta cançó? No va dedicat a ningú en concret, No? jo crec. No, No res personal. no és res personal. No, tothom pot estar tranquil. Sí, no tens cap ferida així tan profunda. No. És part d'un encàrrec que me varen fer la gent del Festival Primera Persona, que enguany feia la seva darrera edició, i varen encarregar a diferents artistes, músics, escriptors, que fessin una peça i l'únic que donaven era la paraula clau, que era cicatriu. Tot el festival girava entorn a les cicatrius. I vaig fer aquesta cançó, ja t'ho dic, no és res Te va personal. sortir bé, no? Bueno, vaig fer el que vaig poder. Tu quan t'escoltes t'agrades? Ha estat un procés, ha estat un procés llarg. En el principi no, i a poc te vas acostumant. Això és com quan sents la teva veu gravada per primera vegada. Jo crec que ningú s'ho espera, no? Que soni així de fora, i a poc t'hi acostumes i ara ja me resulta més natural, o sigui, estic tranquil amb aquest tema. Per què Lluís Cabot? Per què fora de Da Sousa? Perquè hem de recordar que en Lluís, el seu veu, la guitarra i també que compon la música del grup Da Sousa. Sí, una mica per coses pràctiques de la vida, de que Da Sousa som un grup de 5 persones i a vegades no és possible per calendaris o per lo que sigui seguir fent coses, o per exemple que van treure un disc i al cap de mig any no mos posem a gravar un altre disc, i a vegades jo tenc necessitat tot i que hem tret un disc fa poc, de fer cançons noves o tenc algunes idees que m'agradaria gravar, etc. I neix una mica d'aquí el projecte de poder jo anar fent coses en el meu ritme i una mica quan vulgui i també com vulgui, i així puc també experimentar una mica amb formats així com aquesta cançó que hem sentit, que és molt més minimalista, no? I no té com tota una banda darrere. És menys jazzística, no? Sí, exacte. I això, una mica per això. Vaig començar jo tot sol també a fer coses, però és algo paral·lel, realment. La gent t'ho nota? La gent t'ho nota? Sí. La diferència entre una cosa i l'altra? No ho sé. Com bé que sí. Sí, o no, m'és una mica igual, perquè al final... Sí, hi ha bon rotllo, no? Sí. Per jo és una mica tot part de lo mateix que és fer cançons, no? El que passa és que en un moment és amb els meus amics i l'altre és més jo tot sol. Però... Perquè hi ha creativitat i ha de sortir de qualque manera, no? Sí, ganes de fer coses, més que res, sí. I ara presentes avui vespre un nou treball, que crec que són 4 cançons, un EP que has tret. Sí, ara hem estat com des de principi d'any presentant això, que és un EP que se diu Fernanda, que són, diria que 5 cançons així molt curtetes, que realment va sortir a finals de l'any passat, però per coses de pandèmia fins gener no ho han començat a presentar, però la veritat és que després sí que han anat sortint bastant de concerts. El que passa que han estat la majoria per Catalunya i clar, no havíem pogut venir aquí a Palma encara, que jo som d'aquí, i tenia l'espineta i era com, vinga, anem a intentar fer un concert aquí. I avui vespre avui és el en dia. el Gremi podrem Exacte. sentir-te, escoltar-te, disfrutar-te, no? A part d'aquestes 5 cançons, supos que tindràs qualque... faràs un repàs, no? Sí. I actues després o abans, no sé, en la Ludwig Band. Exacte, que sí. No sé qui són. Era una mica també una altra de les coses que me feia ganes i era jo presentar les meves cançons aquí a Palma, però també que intentar dur a Mallorca aquest grup que encara no ha vengut mai a tocar aquí, i a mi m'encanten, són així com... Tenen un aire Bob Dylan de 60, 70, però també com coses típiques de la cançó catalana, no? Però són boníssims. I me sabia greu que no haguessin vengut mai a tocar a Mallorca. Has fet la producció. Una mica. No, he ajudat un poquet, però jo tampoc no se m'adonen bé aquestes coses, però he fet el que he pogut. Però sí que s'ha juntat una mica, que volia que hi hagués algú més en el concert d'avui i que ells encara no havien vengut i crec que així, només de que qualcú de per aquí les descobreixi, ja s'endurà una sorpresa molt agradable, perquè en directe, a més, són molt bons en directe. És d'aquests grups que en directe encara milloren.
Tocareu qualque cosa junts o fareu un... No, cadascú farà el seu. Sí. Sí, no no mos complicarem. T'abastes tu amb la teva guitarra i... Començaré jo amb en Joan Vallbona, que és el guitarrista que m'acompanya, que han fet ara tota aquesta gira junts, i feim nosaltres primer, que és així un concert tranquil·let, asseguts, amb dues acústiques, tranquil·litat, i després sortiran ells, que ja és en banda de rock i una mica més animat. O sigui que farem una mica aquest ordre. I després el dia de 9 de setembre, hem repassat l'agenda ara, actues a Santanyí, en el cicle aquest de la Lluna en Vers. Aquests concerts són diferents? No és el mateix tocar a Palma, un lloc com el Gremi, que tocar en el pati d'un teatre? Clar, això és curiós, supos que passa una mica a tothom, però amb el nostre format estic veient que és especialment variable el concert depenent d'on el fegem, no? Perquè és una cosa tan poca cosa, entre cometes, no? Tan íntima, de dues guitarres i tal, que si anem i tocam a un puesto molt petitó, fem una mica... Hi ha una energia, no? I si després tocam una sala gran com el Gremi, n'hi ha una altra. Llavors, no sé molt bé com és el puesto que tocarem a Santanyí, el 18 crec que és. No sé com és, però supos que sí que serà diferent avui. És el pati del teatre, que hi haurà proximitat total. I mos encanta també, vull dir que segur que serà guapo. Dius que en Da Soza, i supos que tu també heu estat actuant molt per Catalunya, no? No? Aquest fenomen ara, que molts de grups estan sonant més allà que aquí. Sí, de fet, a totes les entrevistes que m'han fet mitjans catalans, crec que ha caigut la pregunta de la nova escena balear o mallorquina o el que sigui. Sí, allà ara estan tenint bastant aquesta sensació de que hi ha grups, sobretot... Han superat Antònia Font. Exacte. Més que superat és que han vist que quan se varen separar Antònia Font, després ha costat un poquet, no? Qualque cosa més. Ha costat un poquet, però a poc ha anat veient que a Mallorca se fa molta més música i boníssima també, i clar, han anat descobrint diferents grups i cantants i bé, això me sembla molt bé, que me demanin això, no és que me sàpiga greu, perquè és simptomàtic, vol dir que hi ha cosa, o sigui que bona senyal. I qui vos trobeu per allà? La Maria Jaume La Maria Jaume ara està molt a tope per allà. Després també mos demanen per Miquel Serra, que és com una mica també un altre referent. Hi ha en Jorra, Santiago, que tenen els de Jorra i Gomorra. Sí, vull dir que és que hi ha molta gent, sí. Ara comença un grup de Manacor que es diu Reina, que van guanyar Sona Nou, que també... Una mica... Tens on triar. La Joana Gomila, que m'encanta. Hi ha molta cosa, efectivament, i més que si grates una mica tenim de tot. Encara, exacte. És que és increïble, no? Fins i tot temes de rap o temes de... Hi ha molt i bo. Sí. És veritat que efectivament hi ha un bon moment i s'ha d'aprofitar. I aquí, bueno, tens aquests dos concerts i saps de qualque cosa més, no... Ara de moment podem anunciar aquests dos, els d'avui i els de Santanyí per setembre, i sí que en Dassous a tocar la setmana que ve a la Mobo Fest, que també són una gent que està fent les coses molt bé i des de fa uns anys i supercontents de ser-hi. Tenen un molt bon cartell enguany. Han canviat a Lloret? Han canviat a Lloret, exacte. Sí, van tenir en Pau Vallvé, la setmana passada van parlar amb ell. I serà el primer dia, diria, no? Sí, efectivament. Nosaltres hi som el segon, però bé, vagis el dia que hi vagis, està superbé el cartell, o sigui que també molt recomanable, això és el cap de setmana que ve. I de moment hi ha aquestes coses. Ja... Bueno, doncs te seguirem en la pista. Avui vespre te vendrem a escoltar i a descobrir la Ludwig Band i moltes gràcies, Lluís, i molt d'èxits. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.